Sempre ens quedarà París. Un podcast sobre les despedides. Amb Abel Cotillas. Hola, benvinguts a un nou capítol del nostre podcast decadentista de Casablanca. Sempre ens quedarà a París. Totes les altres coses no, però París sí. Avui, com diu el títol del programa, m'agradaria parlar una mica. Avui seguim amb aquestes sessions de confinament, aquests monòlegs, i avui parlarem del pas que s'està produint d'allò que podríem anomenar la literatura independent a la literatura oficial. Una cosa que s'està veient en diversos aspectes, una simptomatologia a nivell institucional, però també a nivell dels autors i de les editorials, i com s'està reestructurant una mica el sistema literari català. I us voldria parlar una mica d'això, de com s'està acabant aquella etapa de la història recent, dels últims 10 anys, l'última dècada aproximadament, on semblava que la literatura independent havia de prendre l'hegemonia i ocupar tots els espais que li havien estat negats. Veníem d'una literatura catalana molt encartronada, molt queca, i fa una mica més de 10 anys van començar a aparèixer una sèrie d'editorials, llibreries, autors, va canviar el públic també, els traductors, i la literatura catalana va agafar una nova diguéssim, un nou impuls. I jo del que us voldria parlar és de que sembla que aquest impuls s'està perdent, i tal com les coses de la política es van tancant, els aspectes culturals també, i tot va tornant a aquest oficialisme gris del qual semblava, o teníem la sensació que ens havíem escapat, però que sembla que brote i rebrote com un ceballot. Primer que faré perquè ens aclarem una mica és descriure en dues paraules què significa literatura independent i què significa literatura oficial. Per dir d'una manera bàsica, amb cultura independent vol dir, una literatura independent, una cultura independent, un projecte cultural independent, vol dir que parteix d'una iniciativa personal particular, d'un interès cultural propi d'una persona, d'un petit grup de gent, i que la seva funció és aquella, és purament cultural, no? Algú que munta una editorial perquè li interessa una sèrie d'autors, per traduir-los o per publicar-los, algú que munta una llibreria per vendre un determinat tipus de llibres perquè té una iniciativa cultural allà darrere. També els autors, no? Els autors independents són aquells autors que escriuen una mica el que... No tant el que els dona la gana, sinó que escriuen no en funció d'allò que toca dir, sinó d'allò que s'ha de dir, que és molt diferent. Això seria el concepte bàsic del que seria la literatura independent. I què seria l'oficial? Doncs l'oficial és tot allò que depèn de les instàncies o de les estructures, no només públiques, perquè no estem parlant només de coses públiques, sinó de les inèrcies que hi ha establertes, de l'ordre establert, no? I que hi contribueix. Per comptes de ser una cosa fresca, una cosa nova, això per donar una mica la candidesa, una cosa fresca, una cosa nova, una cosa que apareix a partir d'una iniciativa particular i d'uns interessos culturals, doncs una cultura o una literatura oficial és una cultura i una literatura que només segueix, diguéssim, aquells camins que ja estan oberts, ja us dic, ja siguin des del poder, des de les institucions públiques, des del món de l'empresa, des d'on sigui, però que no aporta res per ella mateixa, sinó que simplement continua o contribueix en aquestes estructures. Em sembla que tothom més o menys podria tindre una idea clara d'això. Què està passant a Catalunya a nivell literari? Doncs jo crec que s'està deixant enrere aquest moment de la literatura independent, que hi havia molta diversitat, hi havia moltes iniciatives interessants, hi havia moltes possibilitats, que no vol dir que hagin desaparegut, es mantenen, però la iniciativa que semblaven, o la hegemonia que semblaven que havien d'ocupar i que havien a partir d'aquí construir alguna cosa, sembla que s'està acabant. I el que va ocupant l'hegemonia o la doble hegemonia, com acostuma a passar en aquest país, sembla que va ser una espècie d'oficialitat cultural que, com us dic, està dividida en dos grans àmbits o dues grans branques o dues grans tendències que responen, com no pot ser d'una altra manera, als dos grans partits o a les dues grans ideologies o, de fet, als dos grans sicariats que controlen la política però també la cultura, perquè controlen el discurs, perquè ho controlen tot, controlen els mitjans, controlen les intel·ligències i els cors dels ciutadans que hi ha en aquest país, que més o menys un estaria al voltant si parlem de partits, un al món d'Esquerra Republicana i l'altre al voltant del món convergent,
que no és res més que una evolució, això ho hem dit moltes vegades, no és res més que una evolució de la falsa dicotomia aquella entre el pujolisme i el maragallisme. La falsa disputa aquesta que hi ha per les engrunes del poder entre Esquerra i Junts per Catalunya, o digueu-li com vulgueu, no és més que una evolució del pacte de fons entre pujolisme i maragallisme per controlar l'autonomia. Ara és exactament el mateix, repartir i controlar. Quins són els símptomes aquests de la cultura oficial o com s'estructura això concretament, aquesta nova cultura oficialista? Mira, us ho explicaré a partir de dos fenòmens que han passat, dos fenòmens recents que tots més o menys haureu pogut comprovar. Tot aquest univers del món d'esquerra, per dir-ho d'alguna manera, o del món de les esquerres, perquè no pertany només a Esquerra, el món dels comuns també aquí ja està posant molta cullerada perquè també és un espai propi d'ells. Tot aquest món de les esquerres catalanes, per d'alguna manera, les esquerres autonòmiques, un dels fenòmens en què en aquests moments té més preponderància és el grup editorial SOM. El grup editorial SOM, que té l'editorial Amsterdam, que té ara llibres, que potser us sonarà perquè és un dels grups, són les editorials que han publicat pràcticament la totalitat dels llibres processistes i que ocupen totes les llistes dels més venuts d'allò que es diu assaig en català, que són memòries de gent que és a la presó i aquest tipus de coses, projectes de futur o allò dels dibuixos del Romeva o els contes per la canalla que ha fet el vicepresident Junqueras. Tot això ho està publicant Ara Llibres i SOM. Doncs bé, Ara Llibres i SOM és una cooperativa, també detectareu aquí aquest àmbit del cooperativisme. És una cooperativa al qual el jefe de tot és l'Oriol Soler. L'Oriol Soler també potser us sona perquè ens n'heu sentit parlar alguna vegada. És un dels antics membres d'allò que es va anomenar l'Estat Major, o sigui que és una persona políticament i mediàticament molt ben connectada i que coneix perfectament tots els mecanismes del poder. Alguns exemples de com ells estan ocupant l'hegemonia, a part de les coses que s'estan quedant, se van quedar a la Bernat Metges, van ampliant les editorials que tenen revistes, tenen totes aquestes coses. Ells van ser els impulsors d'allò que es va dir llibreries obertes, aquí a la pàgina web, perquè la gent comprés llibres, centralitzar les diverses llibreries i la gent comprés llibres durant el confinament. No sé si vau seguir una mica la polèmica, però hi ha un article molt interessant del Jordi Carrion a La Vanguardia explicant què significava això de llibreries obertes ben bé. El que van acabar fent és una mica acumular la liquiditat del moment, perquè totes les compres de llibres passaven per ells, i també acumular allò que es diu Big Data, que no sé exactament què significa, però que vol dir acumular informació sobre els compradors. Evidentment amb la bona intenció de que es venguessin llibres i de mantindre una mica a flote les llibreries, però clar, també amb un instint monopolístic bastant evident, i de fet d'aquí hi va haver algunes de les queixes. Bé, tot això ho van muntar ells. Des d'aquest cooperativisme, no? Aquest cooperativisme que també està representat en altres llocs, no? El cooperativista oficial de Catalunya és el David Fernández. Doncs ja veieu quins àmbits de poder i en quins àmbits polítics està, és sobretot això decantat cap a l'esquerra catalanista. David Fernández ara ha muntat un xiringuito que no recordo ben bé com se diu, però que també l'ha muntat amb Òmnium Cultural per alguna cosa de la pobresa o alguna història d'aquestes, segueix, però amb el Jordi Cuixart, que li feien propaganda l'altre dia al programa, no sé quin programa de TV3, amb la Terribas també, el Toni Basté, que els hi feia la publicitat. Diguéssim, és tot aquest univers. El grup SOM, quan va presentar això de llibreries obertes, qui ràpidament s'hi va apuntar venent-ho com un producte propi també va ser Òmnium. Molt ràpid també els hi va començar a fer publicitat la Telefònica, aquesta mig processista, només cal que veieu els anuncis que es diuen Parlem. Van fer una campanya, els mitjans els hi van prestar molta atenció, i això ve evidentment de que l'Oriol Soler és una persona amb molta presència. Hi ha una part de l'hegemonia cultural que l'estan ocupant ells, no? Que estan ocupant dels llibres que es publiquen, dels llibres que es venen, dels autors que van d'això i de tot aquest univers ideològic que van controlant. Que ja us dic que està molt relacionat amb tot aquest fenomen del cooperativisme, que és una cosa que, vista així d'entrada, sembla molt bonica i molt entranyable, però que és simplement una transmissió o una corretja de transmissió del poder i de l'oficialitat. Sobre el cooperativisme també una cosa que es detecta últimament és tot l'univers aquest del cooperativisme de Sants, cap on està derivant, no? I en qui està recolzant-se políticament.
Sobre això, també al món de la cultura, hi ha una llibreria molt important a Sants, que es diu La Ciutat Invisible, que és també una llibreria cooperativa. També hi ha el periòdic aquell de La Directa, que també està molt relacionat amb ells. Un dels cooperativistes cèlebres de Sants és l'Ivan Miró. L'Ivan Miró ve del món independentista i cooperativista, no sé quin tipus de relació té amb La Ciutat Invisible, però crec que també està involucrat. L'Ivan Miró, a l'última campanya electoral de la Colau, ell li feia mítings, vull dir, presencialment, assistia als mítings. Ara La Ciutat Invisible, això no sé quin tipus de relació té, però pel que vaig veure l'altre dia per Twitter, han renovat el local o tenen un nou local, en un moment que tots sabem que el món de les llibreries, diguéssim, no és que estigui molt per iniciatives. Ja es va veient una mica que hi ha tot un univers que s'està assentant, tot un univers cultural que s'està assentant a l'ombra esquerra del poder, d'alguna manera, no? I que el que acaba fent és transmetent aquest discurs oficialista d'una part del poder, que és l'àmbit de l'esquerra. No sé, la Marina Garcés seria un dels representants culturals perfectes per descriure tot això, no? O la cosa que li acaben muntar del Barcelona, aquell festival de pensament de Barcelona que van muntar des de l'Ajuntament de Barcelona, crec que va ser fa un parell d'anys, la Bienal de Pensament, perquè una sèrie d'autors i de pensadors anessin a reforçar les idees amb les quals tornarien a guanyar no a guanyar les municipals, però sí a guanyar l'Ajuntament. Aquest seria un àmbit, no? Tot aquest àmbit que jo tinc la sensació de que s'està convertint en hegemònic o té la voluntat d'esdevenir hegemònic molt al voltant d'això de la figura de l'Oriol Soler i d'aquest àmbit editorial de Som. I després hi hauria tota l'altra branca del catalanisme aquest processista, per dir-ho d'alguna manera, cultural, que seria més l'àmbit convergent, l'àmbit de l'empresa, aquest àmbit menys xirucaire i una miqueta més encorbatat, que també s'està veient quines posicions va ocupant. Sobretot una cosa molt recent és la nova ona que s'ha obert gràcies al mecenatge del Tacho Benet, una llibreria molt important, amb una inversió de diners molt important, que recupera una llibreria clàssica, l'antiga Ona, que crec que es va obrir per primera vegada als anys 70, no recordo exactament quan, que és una llibreria que ve del resistencialisme, no? I ve també de tot aquest món cultural del catalanisme pujolista, per dir-ho d'alguna manera, no? Evidentment això s'ha de modernitzar i ara la renovació li arriba des d'un altre lloc gràcies a Tacho Benet. També això no és només una llibreria, el Tacho Benet també ha invertit, no sé si això és oficial o no, però m'han explicat així, ha invertit a l'editorial Univers. L'editorial Univers és l'editorial de l'Ester Pujol. L'Ester Pujol, no recordo exactament o no sé exactament la relació que té amb Enciclopèdia Catalana, crec que segueix sent, que forma part de l'Enciclopèdia Catalana, l'editorial. L'Ester Pujol ve del grup 62, és a dir, tot aquell conglomerat on hi havia Empúries, Pòrtic, Columna, Edicions 62, tot aquell conglomerat, aquella gran indústria editorial en català que es va quedar Planeta, no? I que Planeta li va comprar la Caixa, i l'Ester Pujol ve d'allí, va ser l'editora en cap, jo crec que d'Edicions 62 o de Columna o de les dues, ve d'allí i ara s'ha muntat un nou xiringuito aquí amb una nova editorial, aquí amb Univers, ara amb el suport econòmic també del Tacho Benet, i el que està fent l'Ester Pujol és agafar tots aquests autors de bestsellers catalans del grup 62, que cada Sant Jordi quedaven dels primers, noms que us sonaran, i se'ls està quedant per la seva editorial. El cas exemplar és el Rafael Nadal. El Rafael Nadal ara mateix ha publicat fa poc amb Univers i han fet la presentació o han de fer la presentació a la llibreria Ona, i diguéssim que el cercle es va... Diguéssim que l'estructura, aquesta segona estructura d'aquest segon àmbit de la cultura catalanista, processista, autonomista, digueu-hi com vulgueu, s'està coagulant al voltant d'aquesta figura del Tacho Benet i d'aquesta llibreria, no? Hi ha autors com Rafael Nadal. Ja veieu el nivell cultural de tot això, és a dir, l'escriptor seria, en aquest cas, em sap greu pel pobre Rafael Nadal, que no en té cap culpa, no? Que simplement el Rafael Nadal a la literatura catalana seria una mica el que és el seu germà Quim Nadal a la política catalana, no? Una espècie d'un catalanista de Girona, per dir-ho d'alguna manera. Vull dir, no... És el que és, ja està, no passa res, però és el que és. Aquest seria el segon univers. Aquests dos àmbits que
no competeixen tampoc ben bé entre ells, sinó que simplement ocupen dues parts de l'espai, no? Dos sectors de públic, dos sectors també d'autors, dos interessos, dos mons d'interessos, però que al final els dos responen a una cultura oficialista, i ja veieu que la nova cultura oficialista és una cultura oficialista autonòmica, amb discursos abrandats i independentistes, però al final és una cultura pensada per repartir les engrunes que queda de l'autonomia després de la debacle del 17, doncs ocuparan, jo crec que aquest monstre de dos caps ocuparà l'hegemonia que havia d'ocupar la literatura independent. I la literatura independent, amb la seva diversitat, amb la seva riquesa, amb els seus interessos, amb les seves iniciatives, on tot estava fet, o pràcticament tot estava fet des de les iniciatives purament culturals, iniciatives personals d'algú que li interessa un llibre, algú que li interessa un autor, algú que munta una llibreria, algú que munta una editorial. En molts casos, les mateixes persones que havien començat allò, ja sigui autors, editors, llibreters, qui sigui, en molts casos les mateixes persones que havien començat allò, que havien començat fa una mica més d'una dècada tot aquest univers de la literatura independent, passen a formar part tranquil·lament, sense massa escruiximents, d'aquest nou àmbit de la literatura oficial, que és la que va ocupant, diguéssim, totes les caselles. Un tercer símptoma institucional, diguéssim, d'aquest pas de la literatura independent i també del que podia ser el projecte de la literatura independent, també pel país en general, per la cultura del país en general, a la literatura oficial, és l'acord al que ha arribat fa poc, es va publicitar fa un parell o 3 de dies, l'Institut Ramon Llull amb el Cervantes. L'Institut Ramon Llull ja sabeu que és la institució que es dedica a difondre al món la cultura catalana, la literatura i la cultura en general, la cultura catalana en general. I el Cervantes, diguéssim, que és el que es dedica a fer el mateix, amb un potencial evidentment molt superior, perquè el paguem tots, a fer el mateix amb la cultura castellana. Doncs l'Institut Ramon Llull ha signat un acord no sé exactament els termes de l'acord, també amb la institució dedicada a difondre la cultura basca i la cultura gallega, és a dir, amb les institucions peninsulars, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, de l'Estat, amb les llengües de l'Estat, perquè el Cervantes l'ajudi a difondre la cultura catalana. De fet, el que està fent és posar sota el paraigües d'Espanya una altra vegada. Aquell projecte cultural al qual la cultura catalana, que el projecte independentista, anava sola al món, i deixava de ser una regió cultural espanyola i per tant una llengua de segona sota el castellà i per tant una literatura de segona sota el castellà. Això s'ha acabat i la pròpia institució dedicada a difondre la literatura catalana al món o la cultura catalana al món ja es posa directament, ja sotmet al paraigües espanyol, que seria el Cervantes en aquest cas. Pel que es veu, això ho han fet perquè la propera, crec que és la propera Fira de Frankfurt, que és la fira més important del llibre que hi ha, Espanya és el país invitat i llavors la literatura catalana pot assistir en aquesta fira de Frankfurt a través de l'estat espanyol. O sigui que els autors catalans que hi vagin, que jo els hi desitjo sort des d'aquí, aniran sota el paraigües de l'estat i aniran com a representants, suposem, de la riquesa cultural i lingüística de l'estat. Això tothom sap, evidentment, què significa i què vol dir. I quin serà el seu paper. Espero que no els disfressin de toreros per els restants, però bueno. Això seria, diguéssim, els símptomes oficials, no? Les 2 o 3 ja des del món privat i des del món públic, no? Els nous posicionaments per a aquesta hegemonia que s'està cuinant o que jo ja crec que ja té bastanta pinta, que ja està bastant consolidant-se, porta un temps fent això i s'està consolidant, i deixant enrere aquell espai net i verge que ocupava pràcticament la literatura independent en aquest país durant l'última dècada. Llavors també ens podem preguntar com està afectant això o quina evolució es veu paral·lela a això, no a nivell de les petites empreses, ja siguin editorials, ja siguin llibreries, ni de les institucions, sinó a nivell dels autors, no? El que ens interessa la literatura. És a dir, què implica això als autors? Perquè evidentment els autors aquestes transformacions també els impliquen. Si fa 10 anys els autors, els que escrivíem en català, podíem, diguéssim, saltar al terreny de joc amb la idea de que s'estava treballant
per jugar a primera divisió, és a dir, per fer una literatura i per produir a primera divisió en un país de primera divisió i que el teu país te recolzaria. I per tant podies jugar-te-la i per tant podies, diguéssim, arriscar una paraula estúpida, no? Però és a dir, hi havia com una inèrcia cap a que tu fessis el que et corresponia fer i ja trobaries les editorials, ja trobaries el públic, ja trobaries la premsa, ja trobaries les llibreries que et recolzessin. Ara, si tot se va tancant cap a l'oficialitat, als autors els hi passarà el mateix. Qui vulgui trobar els seus llocs s'haurà de tancar l'oficialitat. Ara, com a anècdota, estava veient una notícia a la televisió on la Generalitat, Quim Torra i el vicepresident aquell d'Esquerra, que ara no recordo com se diu, presentaven el Pla Horitzó 2022 de la reconstrucció cultural, intel·lectual, econòmica i no sé què de Catalunya. Un dels membres d'aquest pla, crec que una quinzena, una vintena de persones, era el Jordi Amat, perquè ens entenguem de què significa cultura oficialista. Cultura oficialista, el Jordi Amat seria un dels representants claríssims de la cultura oficialista, capaç de treballar per la Vanguardia, pel cercle aquell de Foment o no sé què, ara per la Generalitat, vull dir, i repetir, evidentment, sempre el que toqui per l'Ajuntament de Barcelona i dir sempre el que toqui i fer sempre el que toqui. Servitud d'aquell tio de Tarragona. La cosa és aquesta, és a dir, els autors, les inèrcies els espenyaran cap a una altra vegada, o són uns marginats o són uns oficialistes. Com se veu això? I també què significa això per una cultura com la catalana, ser uns marginats o ser uns oficialistes? Bueno, doncs ja ho coneixem, no?, de l'etapa autonòmica anterior. Si ets un oficialista, la literatura catalana, quan esdevé oficialista, vol dir que queda sotmesa a la castellana, és a dir, que queda com a literatura de segon nivell, perquè l'autonomia implica això, i l'autonomia cultural, és a dir, formar part d'una comunitat autònoma cultural implica que està sotmès a l'hegemonia de l'Estat, i l'hegemonia de l'Estat a Catalunya no sembla que hi ha ningú dubte que és totalment castellana. L'escriptor català, el paper que li toca és aquest, o el folklore, o presentar-se com una diversitat interior de l'Estat, o simplement passar per autor espanyol d'una manera o altra. Un altre símptoma d'aquest temps. L'altre dia entrevistaven a l'Eva Baltasar en un programa de llibres que fan a la 2, en castellà, evidentment, que es diu Pàgina 2, però que fan normalment de llibres molt venuts, parlen de diversos tipus de gèneres, uns més interessants, els altres menys, però és un programa de llibres pel gran públic, diguéssim, no és un programa fet de petulàncies i pedanteries, sinó que és un programa de llibres pel gran públic. Doncs l'Eva Baltasar, que és l'autora de Permagel i l'autora de Boulder, que és una supervenda, és una cosa molt espectacular, una autora interessant, uns llibres interessants, jo només he llegit el primer. Se l'ha traduït al castellà Penguin Random House, i la entrevistaven l'altre dia al programa aquest. Evidentment l'entrevistaven com, si no coneixes a l'autora, l'entrevistaven com una autora espanyola més. Primer, perquè ella ja parlava dels seus llibres, o del títol dels seus llibres, no deia el títol català, els han canviat una mica el títol, el primer de Permagel a Permafrost, i ella sempre referia, evidentment, al seu llibre amb el nom anglès, però que és el que han utilitzat per la traducció castellana. Si no coneixes a l'autora, passava perfectament desapercebut de que era una autora catalana. Això permetreu que us recordi una anècdota, que és una cosa que potser vosaltres coneixereu, la gent que conegui una mica el mundillo cultural català coneixerà, perquè s'ha explicat moltes vegades i passava el passat, però semblava que s'havia deixat enrere, que és quan un autor català volia triomfar d'alguna manera, volia ser una mica venut a Espanya, calia que el seu nom i el títol dels llibres, però evidentment el seu nom, no es notés massa que era català. Això és una cosa que ja s'havia dit, i a l'època quan l'Herralde volia traduir catalans al castellà ja li deien: Herralde, si fas això ho has de fer amb autors que el seu nom no es noti que són autors catalans, perquè si no, no funcionen. Quan l'Eva Baltasar, el grup Penguin, la va traduir al castellà, els comercials ja ho deien, és un llibre que funcionarà a Espanya, i ho deien tranquil·lament, perquè al sector tothom sap com funcionen aquestes coses. Deien, és un llibre que funcionarà tranquil·lament a Espanya perquè Eva Baltasar no es nota que el nom és català. És a dir, podria ser una noia perfectament amb aquest nom, podria ser una noia de qualsevol lloc.
Això l'altre dia, l'entrevista aquesta que li feien a Pàgina 2, es veia claríssimament, tu enxufaves l'entrevista, mitja entrevista, i parlaven d'una noia que havia fet tal llibre i que parlava d'aquestes coses. I no despertava en cap cas cap sospita, per dir-ho d'alguna manera. Aquesta seria la cosa, no? Dins d'aquest nou procés cap a la literatura oficial, el que correspon una mica és ser simplement una ombra d'autor català i si triomfes i si et funciona, que se't vegi com a autor de l'Estat, com a autor estatal, que al fons és com a autor castellà. També altres símptomes, un altre símptoma molt clar que es va veure també aquests dies, la Irene Solà, que està triomfant com la Coca-Cola amb el seu llibre, amb el seu últim llibre, que ha guanyat diversos premis importants, aquí fora, molt ràpidament, i que ha venut molts llibres, que és el realment important és vendre llibres, ràpidament ha passat a escriure La Vanguardia. Li han ofert a escriure La Vanguardia, és a dir, no hi ha millor manera de desfer un autor català que posar-lo a escriure La Vanguardia. I automàticament, és a dir, oficialisme, per dir-ho d'alguna manera, la Solà ve, evidentment, del món de la literatura independent i s'ha creat gràcies a això. La seva primera editorial era això, una editorial independent, i llavors, després de guanyar el Premi Anagrama, i passar a escriure La Vanguardia. Vull dir, les coses estan bastant ben estructurades, és a dir, és un mercat que fa molt temps que funciona així, no cal aprendre res de nou, tot funciona com sempre. Aquesta seria una opció, i l'altra opció pels autors catalans és que també tot coincideix. Aquests dies a TV3 parlaven del nou Premi Anagrama en català que li han donat a l'Anna Vallbona i explicaven una mica pel damunt de què anava la novel·la. La novel·la era la novel·la d'una noia que era de les afores de Barcelona i que tenia com una certa dificultat per accedir a la ciutat i que la ciutat li quedava com un espai llunyà i un espai al qual no es podia apropar i tot això. És a dir, una literatura d'aquesta, diguéssim, de vol gallinaci, per dir-ho d'alguna manera, no? O sigui que, si vols escriure en català, allò que fa 10 anys, les trompetes aquestes que senten els escriptors quan escriuen, les veuetes que els hi parlen a l'orella els hi deien escriu i vés a saber fins on podràs arribar, ara el que els hi diuen és escriu i seràs un escriptor espanyol encobert o seràs un escriptoret així de temàtiques de barriada, per dir-ho d'alguna manera, no? Això és el que sembla que està passant. Cap aquí és cap on sembla que van les inèrcies, no? I és bastant lamentable. Crec que és un error gros, com és l'error polític del país, el cultural també, perquè la literatura independent, ja que parlem d'això, de la competició pel territori entre la literatura catalana i la literatura castellana a Barcelona i a Catalunya, la dècada aquesta de la literatura independent, on s'havia intentat aconseguir l'hegemonia, pràcticament havia fet desaparèixer la literatura castellana de Catalunya, la literatura en castellà de Catalunya, perquè havia ocupat tots els seus espais. És a dir, això és a nivell de lectors, a nivell de públics, a nivell de premsa, a nivell de vendes, també, sobretot, que és el més important, a nivell de vendes. És a dir, i els primers que es van queixar d'això, evidentment, eren els escriptors castellans. Alguns escriptors llatinoamericans que venien a Barcelona i que estaven acostumats a que les seves presentacions hi anés molta gent i tothom els hi fes cas i la premsa perdés el cul per ells i els autors els veneressin, se van anar trobant als últims temps que ningú els hi feia cas, i era perquè la gent, perquè diguéssim, el sistema cultural estava fent cas a unes altres coses. I no cal anar gaire lluny, escriptors espanyols de Barcelona, pràcticament no els hi queda ningú, els hi queda tota aquesta sèrie d'autors que fan aquesta espècie de periodisme social reconvertit en novel·la, com, no sé, com l'Anna Pacheco, o com el Lledó, o com algun altre, que són, és a dir, són ambicions literàries molt limitades i que de fet és una continuació del periodisme, i que no hi tinc res en contra, cadascú que faci el que pugui, el que bonament pugui, però això no pot estructurar un sistema literari, aquest periodisme convertit en novel·la de situació personal no pot construir un sistema literari, i com a novel·listes no els hi queda pràcticament ningú. Gonzalo Torné, que és un grandíssim novel·lista, i que també, evidentment, també segueix les temàtiques pròpies de la literatura castellana a Barcelona, que és aquesta dicotomia marceniana, no?, entre els pijos catalans i els obrers castellans, i anar fent literatura a partir d'aquí, que és la mateixa literatura de fa 50 anys. El que passa és que el Torné, com que és un grandíssim novel·lista, amb aquesta literatura li funciona, perquè és igual si és d'ara o fa 50 anys, si ets un bon novel·lista, el que compta és la cosa tècnica, no?, per dir-ho d'alguna manera.
ell ha evolucionat i segueix vint d'aquí, però no hi ha res més. El pobre Pérez Andújar ja s'està quedant una mica queco i ha acabat escrivint a l'Ara. I no hi ha gran cosa més, és a dir, no existeix un ecosistema de la literatura castellana a Catalunya com existia fa 20, 30, 40 anys. Ara ja no existeix. Hi ha el pobre Torner, Llanero Solitario i després aquests xavals que fan... Bueno, xavals ha sonat despectiu, no vull ser despectiu perquè alguns els conec i són amics meus, però la gent que fa periodisme i que després converteix la seva experiència particular en una novel·la, que són aquests novel·listes d'una única novel·la que no és ben bé una novel·la. Això no és un ecosistema. El que sí que era un ecosistema era el de la literatura independent en català i era un ecosistema d'alguna manera prou potent com per substituir l'ecosistema de la literatura castellana a Barcelona i a Catalunya, sobretot a Barcelona, evidentment. És una llàstima. Crec que és una llàstima perquè hi havia una opció d'ocupar un espai, que és una opció que es va perdent. Aquesta hegemonia sembla que ja no sigui possible perquè la cultura i la literatura i totes aquestes coses espirituals van sempre relacionades amb coses polítiques, i com que políticament sembla que aquest espai ja no és possible, doncs intel·lectualment, culturalment, literàriament tampoc. I tot tendirà a l'oficialisme. I l'oficialisme sempre en aquest país sempre afavoreix a la literatura castellana, a la política espanyola i a Madrid en última instància. O sigui que tornarem una mica a Canyes i Barro, tinc jo la sensació. Aquesta seria una mica el retrat del moment actual, que és un moment de transició on tots aquests espectres de la literatura independent seguiran funcionant d'una manera o altra. S'ha de veure què passarà quan hagi passat tot això de la pandèmia i es vegi quines editorials sobreviuen, quines llibreries sobreviuen, què fan els autors, què fa la gent una mica, no? El públic també, què fa el públic, si segueix comprant això, que segueix comprant llibres, com se redistribueixen els premis una altra vegada i tot això. Però sembla bastant clar que aquell espai hegemònic i pràcticament el monopoli cultural, del que molts se queixaven, pràcticament el monopoli cultural que tenia la literatura independent catalana va desapareixent i s'entrarà en una època no només de convivència, sinó de connivència, que diria Bausà, amb la literatura oficialista. Amb aquestes dues grans branques en català, que seria tot l'univers Oriol Soler i la cooperativa editorial Som i tot això, i a l'altre costat el món del Tacho, la llibreria Ona, l'editorial Univers i els Rafels Nadals que aniran sent els més venuts de cada Sant Jordi, tal com vagi tocant segons el telenotícies del moment. I a l'altre costat la literatura castellana sempre oficialista i sempre la versió oficial, la versió de la cultura oficial espanyola a Catalunya, que és aquesta literatura de senyoritos i de senyoritos que fan literatura obrera, dels escriptores d'izquierdas de Barcelona, que és una cosa que li va molt bé i que va molt bé també des de l'Ajuntament de Barcelona. Colaboista també és una cosa que es pot recolzar molt tranquil·lament perquè els hi encaixa molt amb el discurs i ja està, però això tampoc no cal que us ho expliqui perquè és una cosa que ja està molt a la vista i que tampoc no ens interessa, això és un altre espai. L'important és que el nostre espai, l'espai de la literatura en català, s'està fent un petit harakiri venent-se a aquests, diguéssim, venent-se a l'oficialisme, perquè al final l'Oriol Soler i el Tacho no són més que representants, que treballadors de l'oficialisme, no té més història. I això és el que sembla que passarà i sembla que sigui el moment del qual ens trobem. Resistències? Bueno, les resistències són les de sempre, les mateixes polítiques que culturals que literàries. I després els llocs solitaris que ens anem trobant pels bars, per les llibreries i a vegades als espais de la política, però poca cosa més. O sigui que prenguem-nos un calma, disfrutem del que haguem de disfrutar i ja veurem què passa. Moltes gràcies.